Primer triomf a la Lliga del Club de Futbol Camós, que abandona les últimes places de la classificació del grup 27 de quarta catalana. Els vermell i blancs van derrotar el Bonmatí per 2-0 en un partit molt treballat a Miànigues que no es va decidir fins a les acaballes. Després d'una temporada anterior per emmarcar, l'equip dirigit per Pep Sánchez no havia estat capaç d'arrencar resultats positius en aquest tram inicial del curs i arribava a la cinquena jornada de Lliga instal·lat a la penúltima posició amb només un punt, si bé és veritat que ha jugat un partit menys. Davant d'aquest escenari, els camosins necessitaven el reforç anímic que donen sempre les victòries per encarar de la millor manera possible el futur més immediat i van obtenir la recompensa al treball contra el Bonmatí. Al contrari que el Camós, els de la Selva havien començat bé la temporada amb 2 victòries en 3 partits disputats i una única derrota al camp del líder. Aquest diumenge, però, es van trobar un rival molt seriós i convençut que era el dia indicat per trencar la mala dinàmica. Des d'un bon inici, el Camós va fer gala d'una gran intensitat i va buscar sense complexes la porteria contrària. Partit molt seriós dels locals, que tot i això van haver d'acabar patint més del compte per traduir aquesta bona actuació en un triomf. I és que el primer gol no va arribar fins al minut 78, obra de Marc Noguer. Ja en l'últim minut, Aniol Puell va sentenciar amb el 2-0. Hostoles i Osó lideren la classificació empatats a 12 punts. A la part alta hi trobem el Sant Miquel, 5è amb 9 punts, i el Serinyà, 6è amb 8 punts i un partit pendent. El Camós, també amb un encontre menys, arriba als 4 punts i puja fins a la 13a plaça. Aquest cap de setmana el Sant Miquel visitarà el Sant Joanenc, mentre el Camós jugarà a Castellfollit. El partit Serinyà-Sant Roc s'ha ajornat.